Jo era oficial primer lletrat de la Generalitat, destinat després a Comissaria General d'Ordre Públic. Era el 6 d'octubre. El meu germà i en Badia eren al carrer. Jo estava a comissaria. Amb això entra el comissari, era un civil, en Coll i Llach, un home de l'esquerra. Què fan vostès aquí? Eren les 2 o les 3 de la matinada. Nosaltres, el que ja escoltàvem la ràdio, perquè no se n'adona que aquest no és moment d'advocats. Vagi-se'n a casa seva. Materialment ens va treure. Jo me'n vaig anar, el que se'n va anar cap a casa seva. Vaig arribar a casa, però jo tenia la sort o la desgràcia de tenir una mare espartana. Perquè se n'adona que vinc sol, i el Miquel. Però escolta, ja és el Miquel, perquè no sents la ràdio. Sí, mamà, ja ho sé. Però no sap el que ha passat. Sí, mamà, ja ho sé. Però què és el Miquel? No ho sé, mamà. Aleshores, la mamà, senzillament, diu, vés a buscar el teu germà. I va treure de casa. No hi havia ni cotxes ni res. Ni a casa no teníem cotxe. Doncs, a peu de la ronda de Sant Antoni, pujant cap al clínic, em vaig entrar al dipòsit, aixecant la plaçada per mirar la cara dels morts que hi havia. I quan no vaig poder més, i ja eren les 4 o 5 del matí, vaig tornar a casa, vaig al llit, l'endemà em vaig aixecar, i no sé per quina raó, me'n vaig anar a casa del meu cosí, el doctor Cabré. I allà vaig trobar la agradabilíssima sorpresa de trobar el meu germà i en Miquel Badia.